El grup d'havaneres Sons de Taverna és l'encarregat de tancar les activitats de la Festa Major de Gallecs des de ja fa uns anys. La formació ha interpretat cançons tradicionals del mar que ha aconseguit la participació del públic. Bufa mestral ben fort, infla de vela a vela, que arribarem a port. L'Associació de Veïns de l'Espai Rural de Gallecs ha volgut tancar la programació de la Festa Major amb havaneres, una festa que aquest any ha comptat amb una afluència de públic en totes les activitats al llarg dels 4 dies de celebració. L'entitat té previst, de cara a l'any vinent, consolidar algunes de les novetats d'aquest any. Encara estem païnt aquest any, encara estem assimilant doncs, el que ha passat, totes les novetats que hem tingut, i l'any que ve doncs, intentarem fer-ho igual o millor i cap endavant. Per acompanyar el concert d'havaneres, com és tradició, l'entitat ha repartit al públic rom cremat.